Thank you.
una bona teca dins del serró. Si me falla un xic, segur que no se n'adonarà. Un bocinet de formatge en més. Si el Lluquet m'enxampés, em faria un bot. Ai! Macacho, es desperta! Rovelló, on ets? Ja t'has llevat? Com s'ha dormit? Jo molt bé. Què et passa que no pots parlar? Que et fa mal el queixal? Tens la boca molt inflada. Thank you.
aquest pitjor, molt contents, segurs de l'àngel guardià, per Jesús poder adorar. Ja era de pensar que el Satanàs tornaria. A veure què passarà ara. D'on ha sortit tan vermell? Mai no he vist un pastor semblant. Quina mala pinta que ho fa. Vaig perdut per aquestes muntanyes cercant la casa de Josep i Maria. No li digueu. No crec que hi hagi cap mal en donar les senyes d'una casa. Aquest no sap on viu en Josep i Maria. I tu? Jo sí. Digues. No em dóna la gana. Luquet, rebràs. No n'heu de fer res de la casa de Josep i Maria. Mireu, company, un altre dia us heu de vestir millor, perquè per sota la caputxa us surto no sé què. No és res! Si no és res, ben poca cosa és. No ho heu vist vosaltres? Si la vista no m'enganya, per la forma que té, sembla una balla. Acabem! Vols dir-me on és la casa de Josep i Maria? Un altre dia us heu de vestir millor, perquè per aquí darrere us surt... la veta dels calçotets! Acabaràs de bufar-te de mi? Jo tinc por, Lluquet, no li encinguis més la sal. Doncs per què ve aquí, dient que és un pastor? Sí que ho soc! Doncs deus estudiar per ser rentana, perquè fins ara, de pastor amb cua, no n'havia vist mai cap. Ja n'hi ha prou de tanta insolència! No te veu la meva ira? Ja li surt foc pels queixaps. Però, qui ets tu que tan empipat ens parles? No ho heu endevinat? Està bé! Tots ho heu volgut! Som a la presència del rei de l'infern! Satanàs! Maldiceu el meu dimoni, el dimoni! Thank you.
Ruvagliola, presto, con scrivo! Già vinco, ma già vinco!